que Carlos Aguado y a Enrique Aguado también. Sí, son de familia, ¿no? Sí, por el chocote. Tendré más desconocido, no, es raro que no sea en familia. Yo he visto lleno cuatro. ¿Sí? ¿Para aprender la estación? Sí, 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 claro, claro. Pero yo vengo y yo estoy a no, si yo describía nada, no ponía que acabar, pues igual no se han inaugurado. Sí, si vos,
pues no lo pintura, aparte de todo lo que está creando en las telas y historia. Están en unas telas impresionantes, que tienen unas telas estructurales de memorias telas, tienen fórmulas de escudos que te sirven, que son pequeñas, que están en los abrazos de la tierra, en las paredes. Entonces, esos juegos que ellos traen así, los fortificados internos, los nombres, los libros, que son fortificados por la vida. Y han publicado la poesía de la obra, y ya se va a ir. Es que ya no vamos a juntar la actitud individual, claro, de la publicación de poder. Thank you.
més i després pues, remataré jo, val? Consuelo Berenguer, i a la directora de la Casa Cultura d'Eivissa, que ens ha guardat totes les portes amb tanta probabilitat i que s'estan fent un poc com a casa. Bueno, pues bona nit a tots, de nou. Per a mi és un plaer poder estar en la vostra companyia, especialment en una nit com esta. Perquè avui tanquem la temporada 2006-2007 d'aquesta sala d'exposicions. Una temporada que jo voldria recordar molt breument, perquè hem tingut així figures reconegudes de l'art contemporani espanyol. Per exemple, em veia la ment el Pedro Alcaín, que va ser el nacional de les plàstiques, i també el malauradament desaparegut José Irancia, per exemple. També en aquesta sala de guany hem pogut apropar-nos a l'escultura de Nicolás Alba, per exemple, que va ser la penúltima, o a la pintura de Juan Carlos Nadal. I també, durant aquesta temporada, ens hem retrobat en la pintura i en la figura de pintors locals, i de llocs on de la comarca, com Francesc Fontana, Ferran Boscà i Joan Marco, algun d'ells que tenim per així. I, a més, també en aquesta temporada, i de la mà de Francesc Piera, pues va conèixer un pintor president, que va ser una sorpresa per a tot, perquè quasi no ho sabien, el Juan Carlos Rivera i la família de Juan, que va néixer així, però se van traslladar al País Basc, i gràcies a aquesta exposició van conèixer també aquesta pintura. I ara avui, en aquesta exposició de Juan Aguado, que en el nom Memòries de Bobo, pues el seu nom queda unit al de tots els pintors de gran talla que han passat per aquesta sala i crec que tancarem la temporada amb un gran record en aquesta exposició. Jo vull fer-ho molt llarg, però sempre m'agrada apropar a tots els persones que veniu a contemplar l'exposició la figura del pintor. Per tant, quan donaré unes pincellades, mai millor dir, de qui és Juan Aguado i de la seva vida artística. Juan va néixer a Sollana, Cantes de la Terra, i començar a iniciar-se en aquest món de l'art quan començà els seus estudis en l'Aula d'Arts Plàstiques de València. Ahir s'enganxà i continuà els seus estudis fins que l'any 1989 va ser llicenciat en Belles Arts en la Universitat Politècnica de València. I ahir continuà ampliant la seva formació i se va especialitzar en gravat i en pintura, tant en València com en París. La seva obra ha anat evolucionant, ha fet prop de 40 exposicions en València, en París, en Bucarest, en Nova York, en altres ciutats, i també ha rebut diferents premis. A més d'exposició, amb el nom Memòries de Bobo, Juan ens presenta dos sèries. La sèrie en el nom de Memòries de Bobo i la sèrie de Percepciones de Bobo. I tot això va sorgir de les seues experiències personals i de les seues vivències del temps que va passar a la xicoteta ciutat romanesa de Bobo, allà pels Carpats, que està molt lluny d'ací. En aquesta exposició apreciem també la seva evolució en la pintura, que sense renunciar a la figuració ha anat dirigint-se cap a l'abstracció. Utilitza una mescla de diverses tècniques sobre el llenç, amb predomini del collage, composat per materials reciclats i per papers pintats. I sobre ells aplica una tècnica molt personal d'ell, molt nova, que és la de la tinta xinesa, i especialment el color. Uns colors que també han anat de gens de més en la seva evolució de la pintura i que podem veure que els ocres, els verds, els blaus, els rosats, se mesclen amb els blancs, els negres o els grisos. I quasi que es mostren tot el misteri, tot l'esperit màgic, al mateix temps que tot l'esplendor del paisatge d'aquelles terres dels Carpats. I sobre aquests materials, i sobre tota aquesta fusió cromàtica, van sorgint, si es deixeu bé, els rostres, les figures humanes, que són els que cobren els paisatges i que precisament per la seva inexpressivitat resulten realment inquietants.
Juan Aguado ha sabut trobar i transmetre l'essència dels cartes com a expressió d'una perfecta harmonia entre l'home, la religiositat popular i l'escenari agrest de les muntanyes, dels boscos, de les fonts, d'aquelles terres. Crec que puc afirmar, sense por a equivocar-me, que l'exposició que avui inaugurem es mostra a un artista que, en constant i permanent evolució, ha aconseguit assolir la maduresa intel·lectual i estètica que sol definir a tot un gran artista. A mi, amb la seva pròpia percepció de l'entorn i després els paisatges que ens ha descrit, tot això han fet la resta i ens ha donat com a fruit l'exposició d'avui. Ara sí, podrem tots disfrutar-la, així tenim a Juan, si algú té alguna curiositat més per saber, i quan ja ho hem vist tot, doncs ahir fora ens obsequiarem a tots vostès i amb un videoròmic. Moltíssimes gràcies per estar així i fins la pròxima temporada. Gràcies.